Segueixen una tradició que, com pertoca quan parlem de Quintos, només té sentit perquè fa passar-ho bé. En aquest cas és una cursa amb un vehicle tradicional al camp i als pobles, la Mobilet. Des de la clàssica, un poc massa rodeada, fins a autèntiques màquines de competició que conserven ben poques peces de l'original. En definitiva, tots són mobilets, i això és l'únic requisit perquè els joves petrers produeixin tanta adrenalina com Jorge Lorenzo a 300 km per hora. Aquí l'important no és fer pòdium. Una mica de circuit no gaire complicat, perquè així ja com dèiem són mobilets i tampoc poden demanar massa, però va, jo. I res, som els Quintos que ho fem, muntam una mica d'aquí de xiringuito. Aquí per entretenir-nos una estona, l'important és que no m'ho fessin mal i m'ho divertim una estona. Això, quedes primer o quedes darrer, si capes. Està molt bé pels joves, i bo, si cada any en venen més gent ens anem un poquet, perquè això no som una mica de poble. Es corren diverses mànegues i et separen els corredors locals dels visitants de fora poble. Per fer festa, tothom és ben rebut.